Ho acabem de la presentació que s'ha fet aquest matí, un festival Cap Roig que torna després de l'absència de l'any passat i que ho fa amb un cartell, podríem dir, molt marca de la casa, amb artistes nacionals, estatals, internacionals i també amb vells coneguts i mites com Rafael o José Luis Perales. Juli Guiu, moltes gràcies per atendre a Televisió Costa Brava. Parla'ns una mica d'aquest cartell. És un cartell, sí, tens raó en el sentit de que hi ha un punt important de nacionals, però també és obvi les raons del per què. Les grans gires internacionals estan traslladant totes al 22 i els artistes internacionals que estaran girant són solistes. Comencem el 23 de juliol amb Pablo López. Aquell primer cap de setmana crec que és bastant espectacular amb Rafael i els Amics de les Arts, divendres i el diumenge. El següent cap de setmana fem Manel i Juan Diego Flores i després ja passem des del dia 2 amb Antonio Orozco, 12 actuacions seguides amb Passenger, Stopper, Amalikian, José Luis Perales, Taburete, Aitana. Apostem i seguim apostant, millor dit, pel mini Cap Roig amb espectacles familiars com el Pot Petit i el McLari. I completen el cartell pues, Blamut, Love of Lesbian, David Bisbal, Morat, Sílvia Pérez Cruz, Sopa de Cabra, Antonio José, Hombres G i Clausura amb Sara Varas. Crec que és un cartell molt eclèctic, és la línia que ens caracteritza perquè el festival es concentra en un període de temps molt curt, per tant hem d'obrir el màxim de ventalls possibles per atraure el màxim de públic possible, però crec que està molt compensat i estem molt satisfets, la veritat. És un festival que, òbviament, ve molt marcat per la pandèmia i que hauran d'haver-hi canvis importants. En primer lloc, en matèria de seguretat, reducció de l'aforament i també mascareta obligatòria. I després, per altra banda, en el tema de la restauració, no? També canvis d'ubicació per garantir aquestes distàncies de seguretat. Exacte, volem garantir les distàncies des del primer moment, des del pàrquing, fins a tots els accessos i, òbviament, a la grava. I la restauració, com bé deies, bueno, a nivell grava hem fet una ampliació, veníem de 2.100, hem ampliat la grava a 2.500, però la venda total serà de 1.600, perquè és el 65%, que és el que el Procicat ens permet, deixant una cadira d'espai en cada compra. I la restauració que deies, passem el que és la restauració de la plaça, la passarem a fora, en el recinte de fora, on guanyem 6 cops l'espai que teníem, també per garantir aquesta distància. I fem una espècie de màrquet que serà molt xulo. Parlant amb altres festivals que també han pogut sobreviure, ens explicaven la complexitat de crear el cartell, sobretot pel que fa doncs, a les gires internacionals i aquesta incertesa que hi ha respecte a les mesures del Procicat. Us ha sigut molt complicat fer tot aquest cartell, sobretot em refereixo que vinguin aquests artistes internacionals? Sí, la veritat és que no ha sigut fàcil perquè hi havia la incertesa del Covid, però al final la gent té ganes de fer concerts, la gent té ganes de girar i al final doncs, crec, com et deia abans, que hem aconseguit un cartell molt supercompetitiu i estem molt satisfets. I una darrera qüestió, el Festival Cap Roig té continuïtat en els propers anys? És un projecte que és més a llarg termini? Home, sí, la idea és que segueixi sent el festival de referència d'estiu de Catalunya durant molts anys. De fet, l'ampliació aquesta que hem fet de grada de 2.100 a 2.500 és una obra que s'ha d'amortitzar amb anys. Doncs moltes gràcies, Juli, per atendre'ns i que sigui tot un èxit aquest festival Cap Roig. Moltes gràcies a tu.